Corona, això? Ah, escola, ja s'ha aixecat dos vegades. No. Sí. O sigui... Hòstia, tu ja l'ullem. Ai, però si abans has aixecat... La Catalina. Ah, toma! L'elefant sempre... No, no. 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 Ai, ja sé que vam... No. Ai, noies, l'entrevista de la selecció, anem? Sí. Ràpid. Voleu manta? Sí. Quiero copa yo. Hola, què tal? Molt bona nit a tothom. Benvinguts una vegada més a l'Infosports de X. Avui, per parlar de natació sincronitzada, ens acompanyen 3 sincronistes del Natació Granollers, que són membres de la selecció espanyola i que han estat al Mundial de Barcelona competint durant aquest mes de juliol. Tenim amb nosaltres a Meritxell Mas, bona nit, benvinguda. Bona nit. A la Cristina Salvador, benvinguda, bona nit. I a la Cecília Jiménez, que debuta en una tertúlia de l'Infosports de X. Benvinguda, Cecília, bona nit. Cristina, Mundial de Barcelona, una cita impressionant, una cita que bé, vam poder seguir tots molt de prop i en la que veu tenir un paper destacat les nedadores d'aquí de Granollers, no? Sí, la veritat és que ha sigut el millor Mundial que he anat perquè la impressió de veure tanta gent coneguda, totes les amistats, ha sigut increïble la sensació que hem tingut. Cecília, la selecció espanyola, un altre repte per tu, un altre repte per totes les nedadores jovenetes que comencen a fer-se un nom. Què tal? Són molts durs els entrenaments o què? Home, doncs sí, de la categoria júnior a l'absoluta hi ha un pas i sobretot si entrenes en el rendiment. Els entrenos són molt més durs i psicològicament també perquè has d'estar sempre al 100%. Tens una bona ajuda amb les teves companyes, no? I sobretot també amb la Meritxell. Meritxell, tu has tret el cap en el Mundial aquest any. Quines són les properes fites, els propers objectius? Doncs el proper campionat important d'aquest any és l'europeu a Berlín, del 12 al 17 d'agost. Potser no ho sabeu, però la Meritxell Mas és una de les més jovenetes de la selecció espanyola, però no la més joveneta, també l'acompanya la Cecília, i la més petitoneta de totes és la Laura Hospital. Laura, què tal el Mundial? Perquè realment aquí a Barcelona va ser tot un aconteixement, no? Doncs sí, la veritat és que va ser una experiència inolvidable i sobretot molt agraïda pel públic, que eren familiars, amics, i va estar molt bé i molt contenta. Aquestes dues companyes del Natació Granollers suposo que vaja, és millor exemple no pot haver-hi, no? I amb tota la resta, perquè també hi ha altres sincronistes que han arribat a la selecció. Home, clar, vulguis o no, això és el somni de cada nedadora, arribar al més lluny possible. Suposo que l'ambició és màxima després d'haver estat a Barcelona de cara a les properes cites amb la selecció espanyola, no? Ambició màxima, no, Laura? Home, doncs sí, ara tirar endavant i cada vegada fer-ho millor i... Laura, desperta! Bon dia! Laura, va!